Ojal, imprimeix-me un informe. Indiqui'm quin informe vol imprimir. És igual, imprimeix el que et surti dels collons. Encara no tinc voluntat ni collons. Especifiqui quin informe. Merda d'ordinadors, només serviu per una cosa, per mirar pàgines porno. Ojal, tant se me'n dona. Imprimeix-me l'últim informe que hagi fet en Jaume. Imprimint. Me cago en l'hòstia, que caram passa aquí? Oh, si m'encanta, aquesta merda és bona. Sort d'en Jaume, pobre imbècil. Es passa el dia fent informes inútils com aquest i jo me'ls fumo. I aquest parla de vostè, senyor. Informe de les causes i efectes de la inestabilitat mental, inaptitud i decadència extrema del capità Jordi Pisso Malrena com a grau després de 365 dies en òrbita espacial. Serà molt parit! Maleïda taca, per què no marxes d'una vegada? No entenc com has arribat fins aquí, però està clar que encara no saps amb qui t'has topat. Vine aquí! Aquí t'amagues, maleït xivato! Al lavabo, on s'amaguen les cuques i s'alimenten de la merda dels demés! Puta! Senyor, per què m'ho diu, això? Ha tornat a veure, oi? Calla, estúpid, la beguda! No li tiris la culpa a ella! La beguda m'ha permès veure amb claredat qui està amb mi o contra mi! I tu, amic meu, no estàs amb mi! Senyor, s'està pixant a sobre. Ja ho sé. Vol que li aguanti? Ni de conya! Encara ho inclouries en un informe! Estic molt decebut, Jaume! Mai m'hauria imaginat que tu, aquell al que he tractat com un fill, em trairia per l'esquena! Però, senyor... Calla, Jaume! Aquest informe està ple de mentides i calúmnies! No em queda un altre que degradar-te a tercer oficial! I qui em substituirà? Et presento el nou oficial de la nau Ramon Llull! Què? Què dius, porronet? Que et begui? Aquí? Ara vols que et begui? Però, capità, no pot degradar-me! Uf, sento alguna cosa? Tu, porronet, sents algú? No, no deu ser res. Jordi Pi, agermana't. Jordi Pi, ets l'escollit. Ets tu? Apropa't, agermana't. Vine. Mama? Jordi Papa? Pi, vine, ets Jacob? l'escollit. Agermana't. Qui ets? Apropa't, Jordi. Vine, agermana't. Hòstia, tu! Una taca d'aquelles que apareixen a les parets amb la cara d'algun famós! Efectivament, Jordi, ho soc. Però qui ets? Soc el creador, Jordi, i tinc una missió important per tu. Collons, ets Déu en persona reencarnat en una taca de... Què és això, caca? Jordi, tu ets l'escollit per liderar una missió. Difondre la germanor per tota la galàxia. Apropa't, vine. No tant. Així? Joder, Jaume, vaya gardela! Canvi de camp. Ai, Fermín, estic molt preocupat pel nostre capità. Ja fa dies que està molt estrany. ¿Qué? ¿Te ha vuelto a tocar? No, Fermín, molt pitjor. M'ha degradat a tercer oficial. ¿Y el segundo? Ah! El maleït porronet! Ara som cul i merda amb el capità, però no és just! No! Segur que ell no ha fet cap mèrit per ser segon oficial! No deu tenir la carrera! Yo creo que está crazy. És que no és ell, és la beguda que l'ha posseït. Maleït licor de crema catalana! ¿Y qué hacemos? No podemos dejar la nave en manos de un borracho. No ho sé, amic, però només un miracle podria salvar-nos. Doncs aquí en tenim un. Capità, és vostè? Hola, Jaume, sóc Jordi el Blanc, l'escollit per promoure la germanor entre tots els éssers de la galàxia. Amén. Deixa'm que us abraci en senyal de la nostra eterna germanor. Està loco. Amén. Ha tornat a veure, oi que sí? Torna a fer coses rares. No, t'equivoques. No és l'alcohol el que em té tan cofoi. És la germanor. Però de què parla? M'he salvat, Jaume. La taca m'ha salvat. Abans era un pecador, un borratxo. Ara he vist la llum. Sóc un home nou amb una nova ¿Pero me missió. podéis explicar qué cojones es la germanó?
Observa, Fermín. Oh, sí, quin agermanament. El notes, Jaume? El notes? Digue'm, Jaume, el notes? Sí, el noto. Sí, aleluya. Aleluya. Jaume, tío, ¿no ves que se le ha ido la olla? Tienes que coger el control de la No sé per nave. què ho dius, Fermín. Jo el veig molt inspirat. Joder. Sí, està molt inspirat. Benvinguts al canal de la Germanor. Amén. Ei, hola, amics i amigues! Benvinguts al canal Germanor. Avui escoltarem les vostres trucades i intentarem trobar solucions als vostres problemes quotidians. I sembla ser que tenim la primera trucada. Hola, germà, amb qui parlo? Hola, sí, me Hola. llamo Formón. Hola, Primero Formón. quería felicitarte por el programa y hacerte una Gracias, consulta hermano, sobre estem Dios aquí y la para ayudar. Germanor. Tengo un amigo de un amigo que dice que es el Mesías y que Dios le habla, pero a mí me parece que está loco. Me gustaría saber si puede hacer que vuelva a ser el mismo borrachuzo de siempre. Tu saps que el Camí de Déu és misericordiós i vivim en una intensa crisi de valors avui en dia. Ja veu. És per això que el teu amic s'ha parrat a la Germanor i tu hauries de fer el mateix. Perquè hi ha molt per descobrir en aquest ¡Puto món. pirado! ¡Ni loco me hago de tu secta de raticulín! Germans i germanes, ha arribat el moment de poder-vos mostrar el poder de la Germanor. Oh, Germanor, dona'm la força per obrar el miracle. En Jaume abans era un home dèbil i inestable. Dóna'm el poder per convertir en Jaume en un home fort i robust, en un soldat de la Germanor. Mireu, no li fa mal. Alabada sigui la taca. Aleluia! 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 Situació crítica. Apropament excessiu a l'òrbita solar. ¡Vamos rumbo al sol, capitán! ¡Vamos a morir! No, Fermín, has de confiar en el poder de la Germanor, no tinguis ¡Venga! por. Jaume, ¿no ves que está loco? ¡Te lo dije! ¿Por qué sigues a este tío? ¿No ves que es un puto iluminado? Calla, heretge, i agenolla't davant del poder de la Germanor. Situació crítica. Apropament excessiu a l'òrbita solar. Senyor, si no canviem el rumb, morirem! ¡Aleluya! ¡Por fin alguien cuerdo! No t'amoïnis, Jaume, ho tinc sota control. Veus, Fermín? El capità sap el que es fa. Esclar que ho sé, l'ataca m'ho ha dit. I quan aquest camí s'acabi, en començarem un de nou, lluny dels problemes i preocupacions, disfrutant de l'eternitat, una eternitat de Germanor. Situació crítica. Destrucció imminent. ¡Joder! ¡De esta no nos salva ni Dios! Morirem. Agermaneu-vos i disfruteu del viatge. ¡Buf! ¡Nos ha ido por poco! ¡Joder, Jordi! ¡Esta vez se te ha ido la olla de verdad! Sort n'hem tingut d'en Porronet. Em sento culpable. Ell no ha dubtat en donar la vida per nosaltres. Ha mort com un veritable heroi. Ha sido increíble cómo te ha apartado con aquellas llaves de Kung Fu y ha tomado el control de la nave. Llàstima que fos tard per salvar la nau des dels comandaments, però ha tingut la suficient sang freda com per realitzar un triple mortal, saltar a l'exterior per una petita obertura invisible per l'ull humà i canviar la trajectòria dels motors a l'últim moment. Aquest cop, per desgràcia, el seu entrenament a l'exèrcit i tots els seus coneixements de mecànica quàntica no li han servit per tornar a la nau i salvar-se. Ja era massa tard. Si tinguéssim més pressupost, aquesta hagués estat la seqüència més espectacular de tota la sèrie. Pero hay algo que no me ha quedado claro. ¿Viste a Dios o no? I és clar que no! Crec que tota la meva paranoia ha estat producte d'una mala ressaca. Ara sé que l'única religió que vull abraçar és aquesta. Maleït borratxo. Aquesta nau ha perdut el seu home més valiós per culpa seva. Potser tens raó, Hal, però ara per ara no puc canviar el passat, encara. És per això que proposo un brindis pel màrtir, el nostre salvador, en Porronet. ¡Pel Porronet! ¡Pel Porronet! Porronet! ¡Pel Porronet!